companyes, avui us explicaré el conte de Hansel i Gretel. Hi havia una vegada una família molt pobra que vivia en una casa molt petita. I un dia la madrastra va dir: ja no ens queda més menjar, haurem de portar els fills al bosc. I el pare va dir: jo no ho tinc tan clar. Però la madrastra el va poder convèncer. Hansel per la nit ho va escoltar i van agafar unes pedres i se les va posar sota el llit. L'endemà va agafar les pedres i la madrastra va dir: anem cap al bosc, vinga, anem a donar un passeig. I Hansel anava a tirar les pedres. Després us va dir: us deixo aquí un moment. I la madrastra se'n va anar a casa seva. Després, Hansel i Gretel havia vingut una ventada i havia tapat totes les petxines. Van trobar una casa plena de xocolata i van dir: oi, mireu aquesta casa, i anem a entrar. I a dintre hi havia una bruixa molt malvada. Després els va dir: mengeu xocolata, que em sembla que us agrada molt. Però Hansel va trepitjar una trampa i va entrar a dintre la presó, a dintre la gàbia. Després el va tenir a dintre de la gàbia dies i dies i Gretel anava fent totes les feines de casa. Quan la bruixa es va estirar al sofà, Hansel va trobar una cosa molt rara i va dir: què és això? I la bruixa va dir: jo tinc molta gana ja, crec que ja em vull anar a menjar a Hansel. I va anar-hi i després va dir, com la bruixa estava mig cega, Hansel li va ensenyar un os i va dir: ensenya'm el teu braç. I li va ensenyar l'os i va dir: jo crec que ja estàs prou dur. I després, quan van apagar la tele, la Gretel li va agafar les claus i va obrir el seu germà de la gàbia. Després va dir: vinga, anem. I Hansel diu: obre'm el forn. I no s'havia enterat que Hansel ja havia sortit de la gàbia. La van tirar al forn i van anar buscant per tota la casa i van trobar un tresor. I ja que érem totes van pensar que podríem anar a comprar menjar. Després a l'aire ja va destapar les petxines i van trobar el camí de casa. Van anar amb el pare i van dir: pare, hem viscut una aventura molt xula. I va agafar el tresor i va dir: què és això? I diu: el tresor d'una bruixa, ja t'ho explicaré. I diu: on està la madrastra? Diu: l'he fet fora perquè us volia portar al bosc. I adeu i espero que us hagi agradat. Hola, soc la Berta i avui us explicaré el conte del molí màgic. Hi havia una vegada dues germanes. Una era molt rica i negociava molt i l'altra era pobra i cada dia per anar a menjar havia d'anar a pescar. Un dia de bon dematí va anar a casa la seva germana gran i li va dir: ui, tu no entris, que fas molta pudor. La pobra desgraciada germana se'n va anar amb el cap tot mirant cap avall i es va trobar una vella que li va dir: mira aquell molí, és màgic, agafa'l. La germana, com tenia tan bon cor, el va agafar. Però la vella li va dir: abans de marxar has de tenir en compte que abans de dir-li un desig li has de dir: molinet molt, i li dius el desig. I perquè pari li has de dir: molinet, para de moldre, i ja està. La germana li va anar a ensenyar a correcuita a la seva germana, però
li va obrir la porta i, paf, li va agafar de les mans. La germana gran va córrer cap al seu barco i li va dir: «Molinet molt, vull sal». I no li va dir: «Para», fins que va tenir tot el barco ple. Quan va tenir tot el barco ple li va dir: «Para», i no parava. I li va anar dient: «Para», i al final se'n va cansar i xof, el va tirar a l'aigua. El molí va caure a l'aigua i per això diuen que l'aigua del mar té gust de sal. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Bon dia a tots! Avui us presentaré una nova versió del Gat amb botes. Hi havia una vegada un moliner que va deixar com a única herència als seus 3 fills el seu molí, un ase i el seu gat. El repartiment va ser ben senzill. No es va necessitar cridar ni a l'advocat ni al notari, ja que haurien consumit tot el pobre patrimoni. El més gran va rebre el molí, el segon es va quedar amb l'ase i al menor li va tocar el gat. Ningú va rebre unes botes de cuir altes que el seu pare solia utilitzar els diumenges. Només el gat sabia que cada pas amb elles era com fer Déu. El més petit dels germans estava molt content amb el seu gat, ja que sempre havia estat un gran company i sabia que junts podrien guanyar una fortuna. El gat, que sabia que les botes eren especials, va dir al seu nou amo: «Miau, a partir d'ara, miau, seràs el marquès de Carabàs. Miau, no heu de fer més que proporcionar-me una bossa, miau, i el parell de botes altes del vostre pare per caminar entre els matolls. Miau». Quan el gat va tenir el que va demanar, es va calçar les botes i es va ficar la bossa al coll. Va subjectar els cortins d'aquesta amb les 2 potes davanteres i es va dirigir a un camp on hi havia molts conills. Va posar segó i herbes en el seu sac i tombant-se a terra, com si fos mort, va esperar a que algun conillet poc coneixedor encara de les astúcies d'aquest món vingués a ficar el seu morro a la bossa per menjar el que hi havia dins. Encara no s'havia tombat del tot quan es va veure satisfet. Un conillet babau es va ficar dins el sac i el mestre gat, tirant dels cordills, el va tancar i sac, el va matar sense misericòrdia. Va anar corrents a la ciutat i va comprar una túnica de llana brodada en plata. En una altra ocasió es va amagar en un camp de blat, sempre deixant el sac obert, i quan hi entraren 2 perdius, va estirar dels cordills i va caçar les 2. Va anar de nou a la ciutat i va comprar una camisa de fil fin. Va continuar així 2 o 3 mesos fins que el seu nou amo va tenir 2 vestits complets de príncep. Un dia va saber que el rei aniria a passejar per la vora del riu amb la seva filla, la més bonica princesa del món, i li va dir: «Miau, si voleu el meu consell, miau, la vostra fortuna està feta. Miau, no heu de fer més que estar al riu, miau, en el lloc que us mostraré, miau, i seguidament jo faré la resta. Miau». El marquès va acceptar el consell que li deia el seu gat, encara que no sabia ben bé de què serviria. Mentre era al riu, el rei va passar per allà i el gat es va posar a cridar amb totes les seves forces: «Socors! Miau! Socors! Miau! El marquès de Carabàs s'està ofegant!» I seguidament va tirar el seu amo a l'aigua completament vestit. En sentir el crit, el rei va obrir la porta del carruatge i va ordenar als seus guàrdies que anessin ràpidament a socórrer al marquès. Mentre treien del riu al pobre marquès, el seu gat
li va dur roba seca. Al rei no li va agradar gens el marquès, però com que el vestit que s'acabava de posar realçava la seva figura, ja que era fornit i ben format, a la filla del rei li va trobar molt al seu gust. Va ser suficient que el marquès li dirigís 2 o 3 mirades suaument respectuoses i una mica tendres, que ella en va quedar bojament enamorada. La princesa va demanar que pugés al seu carruatge i que l'acompanyés durant el passeig. El gat, en veure que el seu projecte semblava que donava resultat, es va avançar i trobant uns pagesos que segaven un camp, els va dir: «Miau, bons segadors! Miau, si no digueu al rei que aquest prat que esteu segant és del senyor marquès de Carabàs, miau, us faré miques, miau». El rei, que per descomptat va preguntar de qui era el prat que estaven segant. «És del senyor marquès de Carabàs», van respondre els pagesos, ja que les amenaces del gat els havia espantat. El mestre gat, que sempre anava al davant, va trobar uns camperols que recol·lectaven un camp i els va dir: «Miau, bona gent que esteu recol·lectant, miau, si no digueu al rei que aquest camp que esteu recol·lectant és del senyor marquès de Carabàs, miau, us faré miques, miau». El rei, que moments després passava per allà, va voler saber de qui eren els camps que veia. «Són del senyor marquès de Carabàs», van respondre els camperols. El gat, que sempre anava endavant, va arribar finalment a un bonic castell, el qual pertanyia a un elf, el més ric que mai s'hagués vist, ja que totes les terres per on havien passat depenien d'aquest castell. El gat va tenir la precaució d'informar-se sobre qui era aquest elf del bosc i què sabia fer. Va demanar parlar amb ell, dient que no havia volgut passar tan a prop del seu castell sense tenir l'honor de saludar-lo. L'elf el va rebre de forma més cortès que pot fer un elf i el va invitar a descansar. «M'han assegurat, miau», va dir el gat, «que vos teniu el do de transformar-vos en qualsevol classe d'animal, miau. Què podríeu, per exemple, transformar-vos en un gos o un cavall, miau?» «És cert», va respondre l'elf, «i per demostrar-vos-ho em convertiré en un gos». El gat es va espantar molt en veure un gos masté espanyol davant seu, bordant sense parar amb unes enormes i esmolades dents, que d'un salt es va pujar a l'escanall de la coberta. Al cap d'una estona, en veure que l'elf havia recuperat la seva forma primitiva, va baixar i va confessar que havia tingut molta por. «Miau, a més m'han assegurat, miau», va dir el gat, «però no puc creure-ho, miau, que vos també tingueu el poder d'adquirir la forma del més petit animalet, miau. Què podríeu, per exemple, transformar-vos en una mosca o un mosquit, miau?» «Realment em sembla impossible, miau». «Impossible?», va respondre l'elf, i mentre això es va transformar en un petit mosquit. El gat, en veure'l, va agafar ràpidament una bota i xap, el va aixafar. Mentrestant, la princesa, en veure el bonic castell, hi va voler entrar. El gat, en sentir el soroll del carruatge pel pont llevadís, es va avançar i li va dir al rei: «Miau, vostra majestat, miau, sigui benvinguda al castell del senyor marquès de Carabàs, miau». «Senyor marquès», va exclamar el rei, «aquest castell us pertany, però suposo que tindreu més castells i terres». El marquès va oferir la mà a la jove princesa i junts van seguir al rei, que anava primer.
pensant en les arcades que havia vist feia 2 dies, i així van marxar. El marquès va poder escapar gràcies al seu gat, que va subornar a un dels guàrdies donant-li a canvi les seves estimades botes. Com el noi es sentia culpable i era ric, va decidir posar una fàbrica de botes perquè el seu gran amic pogués tenir meravelloses i diferents botes cada dia de l'any, passant a ser conegut arreu del regne com el gat amb botes. I vet aquí una bota, i vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat. Avui hem escoltat una nova versió del gat amb botes. A mi m'encanta! Que el gat no! Vale. Faltava el final! Segueix, jo retallaré. A mi m'ha encantat. I a vosaltres, fins a la propera! Vet aquí una vegada hi havia un pare i una mare que tenien un nen molt alt, que es deia Patufet. Un dia, la mare d'en Patufet li diu: Patufet, vés a comprar farina, sisplau. Vale, diu en Patufet. I va anar a comprar farina, va agafar el cotxe i va anar. Però, doncs com que la tenda era baixeta, la botiga era baixeta, tenia de xupir-se. Va comprar la farina i se'n va anar. Però quan va arribar la mare li diu: ara podries anar a ficar benzina al cotxe? Vale, diu en Patufet somrient, i se va anar. Però mig camí el cotxe se va aturar perquè no tenia benzina i es va quedar dins. Després de 2 hores els pares l'anaven buscant. Estic en el cotxe, en la carretera buida. I de tant repetir, per fi el van trobar. I conte contat, conte acabat. Molt bé. Hola, soc en Gavi i avui us explicaré el conte que m'ha tocat, que és el gat amb botes. Hi havia una vegada un moliner que tenia 3 fills i es va morir. El més gran li va donar un molí, el mitjà li va donar un ase i el petit li va donar un gat. I el petit va dir: vosaltres teniu una herència rica i us podeu fer menjar i podreu viure. En canvi, jo quan m'hagi menjat el gat i hagi fet un abric de pell amb la seva pell, ja em moriré de gana i no tindria res més que fer. I el gat, com que era molt llest, el va sentir i li va dir: tu porta'm una bossa i unes botes i jo faré que la teva herència sigui rica. I com que no hi tenia, i com que el gat no sabia, el nen no sabia què fer, li va portar. I el gat, amb el sac i amb les botes, es va anar boig. I volia, i va obrir el sac, el va ficar així, a esperar a que vingués un conill. El conill va vindre i va veure herba i va entrar. I el gat el va tancar. I va anar amb el rei i li va dir: te porto aquest conill de part del marquès de Carabàs. I va estar fent això durant 3 o 4 mesos. I al final va sentir que el rei aniria passejat amb la seva filla. I el gat sabia per on anava. I va dir al seu amo que anés al riu i que es tragués la roba. I quan li digués ja, que cridés: socors, socors! I va anar-hi, es va ficar al riu i quan el rei passava per allà li va dir: ja! Va fer: socors, socors, que m'ho feu! I el rei el va escoltar i li va dir als seus
quan la filla del rei el va veure vestit, es va quedar enamorada. I el rei li va dir, vol vindre amb nosaltres a passejar? I l'amo li va dir que sí. I el gat anava un pas per davant i va veure uns camps ben bonics i hi havia molta gent i li va dir, quan passi el rei per aquí, digueu que és el marquès de Carabàs o si no us trencaré la clavícula. I jo com que no ho vaig dir, me la van trencar. I va passar el rei i van dir, qui són aquests camps? I van dir, el marquès de Carabàs. I hi havia més i van dir el mateix. I va veure un castell daurat molt bonic i luxós. I sabia que hi vivia un ogre. I va dir l'ogre, jo he sentit que no et podies transformar en un gat, en un elefant o en un lleó. I l'ogre va dir, oh, i tant que sí! I es va transformar en un lleó. I el gat es pensava que no, i es va fer veure que tenia por. Ai, que tinc por! I el va tornar a mirar. I li va dir, ja, això és molt fàcil perquè tu ets gran, però et podries transformar en una rata o en un ratolí, que és així de petit? I l'ogre va dir, oh, i tant que sí! I es va transformar en un ratolí. I com que els gats es mengen els ratolins, de seguida el va menjar. I ja no quedava ogre. I va passar allà pel rei i va veure aquest castell i va dir, de qui és aquest castell tan bonic i luxós? Del marquès de Carabàs. I el rei, com que va veure, era molt ric i que les seves filles van enamorar d'ell i li van dir que aquest mateix dia que es casessin. I es van casar i van viure feliços i van menjar pastissos. Hola, em dic Martina i ara us presentaré el conte de la rateta que es comprava a l'escalera. Hi havia una vegada una rateta que es comprava a l'escalera i un dia es va trobar 6 monedes. Quina sort he tingut que em comprarem aquestes 6 monedes. I si em compro un llacet? Sí, comprarem llacet. I va anar fins a la botiga de la senyora Feliç. I se va estar mirant uns llacets i al final em va trobar un. Sí, vull aquest. No em vull sisplau. Que ja me'n porto posat. I va passar per allà un gat i va dir, rateta, tu que ets tan bonica, no et podries casar amb mi? I la rateta va dir, ai, no ho sé, a veure quina ho fas. Ai, no, sí, va dir la rateta. I després va passar molt i va passar el mateix. Per allà va passar un gat i va dir, rateta, tu que ets tan bonica, no et podries casar amb mi? I la rateta va dir, ai, no ho sé pas, a veure quina ho fas. Miau. I va dir, sí, sí que em vull casar. I després es van casar i van ser feliços per sempre. Gràcies per escoltar-me. Hola, sóc la Martina i com a conte de Sant Jordi us explicaré el gat amb botes. Heu de creure i pensar i creure que un moliner va deixar com únic herència als seus 3 fills al seu molí, l'ase i el gat. El repartiment va ser ben senzill. No va caldre ni acompanyar l'advocat ni el notari, ja que haurien consumit tot el pobre patrimoni. El més gran
es va quedar el més gran es va quedar el molí. El mitjà es va quedar l'ase i el petit el gat. Aquest es lamentava. Germans, deia, vos us podreu guanyar bé la vida. Jo, després de menjar-me el meu gat, hauré de fer un maniguet amb la seva pell i moriré de gana. El gat, que l'escoltava però que es feia el desentès, li va dir: senyor meu, no heu de fer més que proporcionar-me unes botes i una bossa. I veureu que la vostra herència no és tan dolenta com penseu. L'amo, que no tenia gaires esperances, però l'havia vist caçant conillets i rates i tot això, li va donar. Es va calçar les botes, es va posar la bossa al coll i va anar fins a un camp a fer-se el mort a esperar que un conillet poc coneixedor entrés al seu sac. Abans que s'estigués estirant per fer-se el mort, un conillet va entrar a la bossa i pam, el va enganxar. Molt satisfet amb la seva presa, va anar a veure el rei i el marquès de Carabàs, dos molt bons amics, que es portaven una mica de diferència d'anys. El marquès de Carabàs i el rei, satisfets amb la presa del gat, li van donar una mica de menjar. Al cap d'uns dies va caçar dues perdius i van anar a veure el rei i el marquès de Carabàs. Aquests li van donar més beure. El marquès de Carabàs, per veure si era tan valent com pensava, li va dir que anés a un castell a veure si tenia por o no. Quan va arribar a aquell castell, va descobrir que l'amo era un ogre i va buscar informació sobre ell. I va veure que es podia convertir en qualsevol animal. I li va dir, per exemple, converteixa't en un lleó. I quan va veure el lleó córrer per la coberta, es va espantar molt. Quan va tornar a anar a veure el marquès de Carabàs, li va dir que estava content del que havia fet, perquè havia demostrat que no tenia por. D'allà, el marquès de Carabàs li va oferir la mà de la jove princesa al rei. El rei li va dir: sí, ens casarem i tindrem fills. D'allà tot va anar molt bé, perquè el gat es va convertir en home. El rei i la princesa es van casar aquell mateix dia. Conte contat, conte acabat. Aixeca la mà si t'ha agradat. Espero que hàgiu aixecat la mà. Adeu! Hi havia una vegada la mare d'en Patufet que estava cuinant patates fregides i va veure que no hi havia ketchup. I en Patufet, que estava darrere, ho va sentir i va anar cap allà perquè volia anar a comprar ketchup ell. I li diu: mare, puc anar a comprar ketchup? I li diu: no, que et trepitjaran. Sisplau, cantaré una cançó perquè no em trepitgin. Vale. I en Patufet se'n va anar cap a comprar. I la mare li va donar un euro. Aquí, i se'n va anar. Patim, patam, patim, home gira amb el cabret. Patim, patam, patim, trepitgeu un Patufet. I va arribar i va entrar a la botiga. Va arribar i li va dir: vull ketchup, sisplau. I no el va sentir. Li va repetir fins que el va sentir. I li va dir: ties. I en Patufet li va dir: estic aquí baix. El venedor mira i diu: hola, què vols? I li diu: ketchup, sisplau. I li diu: un euro. Ui, falta el ketchup. Aquí.
I li dona l'euro, en Patufet s'emporta el ketchup i se'n va cap a casa. Patim, patam, patim, homes i dones del carrer. Patim, patam, patim, no trepitgeu un Patufet. I arriba. Oi, la mare s'ha perdut. Però va. Jo també he anat a comprar. I arriba i li diu deixa el ketchup a la taula. I en Patufet li diu puc anar a veure l'hort del pare? I li diu sí, vés. I mentre que hi va es torna a cantar. Patim, patam, patim, homes i dones del carrer. Patim, patam, patim, no trepitgeu un Patufet. I va veure que hi havia unes tomates molt bones i en va agafar una i se va sentar a menjar-la. Però ell no va ser l'únic que va veure aquella tomata. També passava un toro per girar que tenia molta gana i se va menjar la tomata i en Patufet alhora. I en Patufet dintre del toro que no sabia què fer. I després la mare estava a casa tan preocupada que no sabia què fer amb en Patufet i el va decidir trucar-lo. Amb què? Amb el mòbil. El va trucar i en Patufet el va agafar i li va dir estic dintre d'un toro. I diu, vale, ara vinc, però on estàs? A l'hort del pare. Diu, vale. I la mare se'n va cap a l'hort. I diu, Patufet, estàs bé? I li diu, sí. I diu, sisplau, treu-me, ara trobaré una manera. La mare se para a pensar-ho i li diu, li faré pessigolles. Li fa pessigolles i al final es tira un pet i li surt pel cul. I després el toro se'n va anar. Bueno, la mare no. I la mare i en Patufet es van fer una abraçada i la mare li va dir no em toquis que em fas peste. I després la mare li va dir anem a casa a dutxar-nos. Vet aquí un gos, aquest quan te fa por.